La conferència que ha tingut lloc a l'Auditori de Sant Martí de Provençals ha esdevingut l'acte central de commemoració de la Diada Nacional de Catalunya a l'Ajuntament. És un acte de districte que nosaltres li hem volgut donar a relleu comunicatiu i relleu de ciutat. De fet, nosaltres partim de la consideració que els actes de districte són actes de ciutat, és a dir, que impliquen a tota la ciutat, que han de ser comunicats i que tenen rellevància de ciutat. La conferència, sota el títol El país de tothom, el catalanisme als barris i a les institucions, l'ha ofert la historiadora d'origen italià Paola Locazio. L'experta en història contemporània per la Universitat de Barcelona ha iniciat la seva dissertació amb una definició del que és per ella el catalanisme. És un paraigua molt gran en el qual han conviscut opcions molt diferents, de dretes, d'esquerres, més conservadores, més progressistes, més velles, més noves. També ha afirmat que té una alta exigència d'acció política, en la qual és molt més important la confluència d'objectius que no pas la procedència. I l'altra clau és la voluntat d'autogovern. És a dir, el catalanisme, al cap i a la fi, ha estat, en la seva essència, la voluntat per part dels ciutadans d'aquí de decidir sobre les seves qüestions públiques. Per concloure, ha afirmat que espera que el 27S no trenqui aquesta història d'unitat i democràcia. Al marge de les banderes, de les temptacions identitàries, diran que el catalanisme és ganes de tenir un futur millor pels nostres fills i, per tant, sobretot de tenir la voluntat d'exercir la capacitat de decidir sobre els nostres destins.